Moltíssimes gràcies a tothom que ha fet possible aquest acte i, evidentment, una especial i sincera felicitació a tots els guardonats i guardonades. La cultura, les ciències, les arts i l'educació sempre han jugat un paper central en la identitat de la nostra ciutat. De fet, sense aquest ferment cultural que s'expressa en múltiples llengües i gèneres, correríem el risc d'esdevenir una ciutat-museu, la qual només perviu com a espai de contemplació dels visitants, però ha perdut el pols de la creació i la innovació. Si en canvi avui Barcelona continua sent capaç de treure i retenir talent científic i cultural, és perquè es tracta d'una ciutat extraordinàriament viva, una ciutat d'oportunitats on encara és possible hibridar projectes, contaminar mirades, impulsar idees a través de la intel·ligència col·lectiva i eixamplar sempre eixamplar horitzons i el que encara és més important, fer-ho de forma participativa, incloent i de corresponsabilització amb la pròpia ciutadania. Avui tenim un clar exemple d'aquesta voluntat creadora, innovadora i socialment compromesa en les persones guardonades. Per aquest motiu vull felicitar-vos a totes i tots perquè vosaltres sou la millor expressió d'aquesta Barcelona culturalment mestissa que és capaç d'incloure des de la memòria i el dinamisme del barri com a espai més sentit de pertinença, com també amb la investigació científica de més al nivell, la cultura popular, les arts escèniques i la memòria històrica amb el cultiu també de la literatura i el periodisme. Sou molts i moltes les persones premiades, per la qual cosa em disculpareu si ara no m'estenc sobre cadascuna de les mencions, perquè de fet ja s'ha il·lustrat sobradament durant aquest fantàstic acte. Sí que faig una, una menció especial per l'escola Miquel Bleach del barri d'Ostafrancs, perquè aquesta escola és un petit mirall per veure el present i el futur del mestissatge de la nostra ciutat. Invertir en l'escola és treballar per la Barcelona que vindrà, i per aquest motiu coincideixo amb, amb les paraules de molts dels que he intervingut quan proposeu estrenyar el vincle entre cultura i educació per tal d'aconseguir una ciutat educadora en tots els seus àmbits i en totes les seves accions. El nostre propòsit com a Ajuntament és treballar en aquesta línia per abastir una cultura inclusiva que no diferencia entre nivells, descentralitzada, perquè tothom pugui gaudir-ne sense exclusions, sensible als nous reptes globals i que disposi de la capacitat de vincular allò local amb allò global. Els nostres espais d'identitat i pertinença més propers amb una vocació cosmopolita de connectar amb el món. Perquè, de fet, i el Jaume començava l'acte recordant a la Muriel i al Pablo, i m'agradaria recordar-los jo també, de la Muriel tot s'ha dit ja aquests dies, de les seves moltíssimes virtuts, i per tant em limito a citar-la amb ella, les seves pròpies paraules, que avui són molt pertinents. Deia Muriel, la cultura és un bé col·lectiu imprescindible per la cohesió social i per a l'emancipació individual i col·lectiva. Fem nostres les paraules de Muriel. I recordo també al Pablo, no només amb la voluntat de recordar-lo, sinó de donar-li les gràcies per la molta gent que vam compartir, moltes trajectòries, lluites, amb el Pablo Molano, disculpeu l'emoció, tenim moltíssimes coses que agrair-li, el seu compromís, la seva valentia, el seu somriure també, com la Muriel, el Pablo era una persona que malgrat les dificultats i els moments difícils mai deixava de somriure i de fet l'última acció que li conec a la nostra ciutat va ser ser un dels impulsors de la concentració que es va fer a la plaça de Sant Jaume la setmana passada per la llibertat d'expressió. Un record i un agraïment que em sembla avui especialment pertinent en aquest acte. Així que moltes gràcies, Pablo. I acabo ja. Acabo ja. Aquests dies són tristos, hem perdut persones valentes i compromeses, ho hem dit, que destacaven per la seva tenacitat, sense perdre mai l'alegria i el somriure als llavis. Però tanmateix ens toca continuar treballant pel ferment de la cultura als barris i a la ciutat, a apostar per una cultura socialment compromesa i viscuda. És el millor homenatge que des de l'àmbit cultural podem fer-los. Contribuir des de la cultura a fer ciutat, a fer cada dia més i millor Barcelona, perquè ens sentim orgullosos de la nostra ciutat, perquè estimem moltíssim la nostra ciutat, però ens volem sentir encara més orgullosos de la nostra ciutat. I volem, per tant, que sigui una ciutat més justa, paraules que s'han dit avui aquí moltes vegades, una ciutat amable, una ciutat més sostenible, una ciutat més innovadora, més creativa, una ciutat educadora, una ciutat mestissa, sobretot un projecte col·lectiu, perquè sigui un projecte d'èxit haurà de ser un projecte col·lectiu, amb memòria, però valenta, sobretot molt valenta, molt valenta per no callar-se mai davant de la injustícia, molt valenta per atrevir-se a ser allò que vulguem ser i molt valenta també per mirar-se al mirall de les seves fragilitats, perquè per això cal ser molt valents i molt valentes, perquè volem ser una ciutat de les cures, perquè volem ser una ciutat acollidora, perquè volem ser una ciutat refugi en el sentit més profund i més ampli de la paraula ciutat refugi, amb els de fora, amb els de dins, amb els que venen de països en guerra, amb els que simplement fugen de la misèria, amb les persones de tots els orígens, de tots els colors, de totes les orientacions sexuals, de tots els gèneres, amb totes les persones que vulguin ser veïns i veïnes de Barcelona, volem construir aquest meravellós projecte col·lectiu. I acabo donant-vos les gràcies un cop més a tots i totes per la vostra presència avui aquí, però sobretot per estimar Barcelona i per lluitar per Barcelona cada dia. I faig un especial agraïment aquells i aquelles valentes que heu trencat el gel al Saló de Cent, que no és fàcil, em consta com a alcaldessa, que fa pocs mesos que exerceixo, que no és fàcil en aquest lloc tan solemne trencar el gel. Així que moltíssimes gràcies als conductors, a la Txea i al Bruno, moltíssimes gràcies als músics, moltíssimes gràcies als ballarins, a la cantant i moltíssimes gràcies a la poetessa per dispintinar-nos. Ens encanta que ens dispintinin i la cultura, l'art, la ciència, la filosofia ens han de dispintinar. Necessitem que ens despintin les idees, els prejudicis i les emocions per ser millors persones. Moltes gràcies.